avui què farem? Farem una taula rodona que s'afegeix, se suma a la commemoració del centenari de la ràdio que estem celebrant. I que és obvi que la setmana no podia pas passar per alt de cap manera. Abans, deixi'm saludar especialment en Jaume Teixidor, un històric de la ràdio de comarques gironines que avui també ens acompanya i que per nosaltres doncs, és un honor que s'hagi volgut sumar també doncs, aquesta petita contribució que nosaltres hi fem. Una contribució que, si m'ho permeten, jo crec que en el cas de l'acte que nosaltres fem avui aquí, hi té un valor afegit. Dos, per ser més exactes. I tot dos són gràcies a les tres professionals que avui ens acompanyen i que faran la taula rodona. La Clara Martínez, la Sílvia Espino... la Clara Jordà, us he canviat els cognoms, la Carme Martínez i la Sílvia Espinosa. Per què? Doncs el primer valor seria el de la proximitat, la ràdio d'aquí feta aquí, el que surt d'aquí, la importància que donem a la proximitat, i el segon valor seria que totes tres són dones, professionals, professionals que ocupen llocs i posicions de responsabilitat. I això jo avui voldria posar-ho sobretot en valor, per una raó molt senzilla, perquè no perquè no fos conegut o perquè no haguéssim tingut indicis, haig de dir que encara avui estic esparverada pels resultats d'ahir de l'enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió, que diu que un de cada tres catalans considera que el feminisme, l'empoderament de les dones, ha arribat massa lluny. I el que m'esparvera especialment és que sigui entre els joves on més s'estén aquesta creença. Això vol dir que alguna cosa no acabem de fer prou bé perquè, tenint en compte el context que hi ha, no s'entengui la necessitat de que les dones reivindiquin el seu paper, de que s'empoderin i que ocupin llocs de responsabilitat. Les tres professionals que nosaltres tenim avui aquí són professionals que han arribat als seus llocs de responsabilitat per mèrits propis, perquè són unes excel·lents professionals, i no pas per cap quota d'absolutament res. La Carme Martínez és la directora de Ràdio Girona Cadena SER, la Clara Jordan és la delegada de la demarcació de Girona de Catalunya Ràdio i la Sílvia Espinosa és doctora en comunicació audiovisual i publicitat, professora de la Universitat de Girona i investigadora justament del rol de l'evolució de la dona en els mitjans de comunicació. I la Sílvia és autora, entre altres publicacions, d'un llibre que fa referència sobretot a les locutores, a les dones de ràdio. Avui també tenim una contribució especial en relació amb el paper de les dones a la ràdio, perquè un col·lectiu que en sap un niu de les dones a la ràdio, que es diu Dones a les Ones, i que treballa justament per fer un bon recopilatori i un bon resum de la presència de les dones a la ràdio, a Girona i arreu, ens ofereix un petit ventall, una pinzellada resum del que han recopilat de presència de dones a les ràdios gironines. No hi són totes, no hi són totes, però sí que és un resum que ens permet veure la importància i el valor que té el paper de la dona a la ràdio a comarques gironines. Abans de començar la taula, veiem aquestes pinzellades i després elles tres, endavant. Gràcies. Aquí Ràdio Girona, aquí EAJ38 Ràdio Girona. Bona tarda a tothom. Bona tarda, amics sardanistes. Com sabeu, avui és la diada de l'aplec de la sardana i de la trobada infantil. Ja ho sabeu, els que esteu escoltant la nostra emissora, la sintonia de Ràdio Girona, a tots us convidem. Ens vam presentar la meva germana i jo, ens van acceptar i ens feia molta il·lusió. Bona tarda. Els oferim una nova edició de Catalunya a l'abast. Programa que edita i presenta Amanda Camps. Amb la participació i realització de Lluís Pruneda.
Ràdio Girona me fa l'efecte que fa esforços una altra vegada per ser la ràdio de sempre, no? La ràdio gironina per antonomàcia. Vam fer unes proves i llavors em van triar a mi perquè em van dir que no tenia tant accent català com les altres dues. La mort de moltes dones a mans dels seus companys i marits continua sent, dissortadament, una mort de segona categoria perquè encara no ha transcendit del que sempre s'ha considerat àmbit privat al públic. Hola, molt bon dia, molt benvinguts a Històries Viscudes. Però ser locutora de ràdio, vull dir, era una cosa impensable. És dissabte i novament és l'hora de la sardana i la cobla. Fem Girona 92.7. Sant Ferran està bastit sobre una superfície de 32 hectàrees. El mestre Tomàs Gil Membrado va escriure La sardana del retrobament. Era una cançó que deia que el vídeo mataria a l'estrella de la ràdio. Això no ha sigut així. Acaba de sortir al carrer la primera biografia de l'artista gironí Domènec Fita. A Ràdio Girona vaig estar allà fent diverses col·laboracions i aquí va començar el meu contacte amb la ràdio. Jo soc de reportera de carrer, de fet és el que m'agrada, no? Vaig començar a ser de conductora, però m'agrada estar a carrer. Hola, bona nit. Això és Plàstics Dràstics. Ja ho sabeu, de dilluns a divendres, de 9 a 11. A veure si traiem alguna idea interessant que ens ajudi a entendre el moment polític que vivim. Natàlia Revuelta Clius va ser l'amant de Fidel Castro i mare de la seva filla Alina. Les 4 i 8 minuts, benvinguts un dia més al Xec en Blanc. Maria Àngels Feliu Bassols la van segrestar ahir pel garatge del bloc de pisos on viu. Quan el viatger va escriure aquesta carta, a Vivaldi només li quedaven 2 anys de vida. Bona tarda, són les 7. A aquesta hora comença l'Ajuntament de Girona l'últim ple presidit per l'alcalde Joaquim Nadal. 2 punts a l'ordre del dia i el punt i final. Tots pendents de l'huracà Dean aquesta matinada passat per Jamaica. Que és que tinc una atracció superlativa per les notícies curioses. Avui arrenquem parlant d'un film que caldria veure. Techo y comida. La Guàrdia Civil acaba de trencar la porta i ja és a dins del pavelló de Sant Julià de Ramis. Un entorn que captiva el caminant per l'ambient fresc, però també per la calma que s'hi respira. L'octubre del 2009, el jutge Baltasar Garzón va ordenar la detenció de fins a 9 persones. Benvinguts a La Tàctica. Arriba el cap de setmana i tornen les cites esportives. Bé, bona tarda. Bona tarda a tothom. Aprofitant que ens han introduït en aquest clip històric, potser estaria bé remarcar que la història de les dones i la ràdio és un binomi molt antic. Des dels primers anys 20 hi havia dones treballant a la ràdio a Catalunya. Ho hem estudiat, ho hem publicat, n'hem parlat moltes vegades. I aquesta, diguéssim que aquesta relació professional de les dones amb la ràdio s'ha mantingut fins als nostres dies, no? Avui en dia trobem dones a la ràdio fent de tot. Hi ha guionistes, hi ha productores, hi ha realitzadores, hi ha caps d'esports, hi ha reporteres, hi ha de tots els àmbits professionals que el periodisme posa a l'abast, hi ha locutores, animadores, comunicadores de ràdios especialitzades, musicals, etc, etc, però encara tenim molt poques dones en àmbits de gestió, igual que passa a tots els altres àmbits, no? I vull començar així perquè la Susana ha fet una introducció que em sembla que no es pot menys tenir. I avui aquí estic envoltada de dues dones que justament representen una escletxa en aquest sostre de vidre. Ja sé que és una frase molt utilitzada quan parlem d'aquests termes, però que és veritat, elles dues representen un perfil professional a la ràdio poc habitual, perquè elles tenen a les seves mans i sota la seva responsabilitat la producció d'un mitjà de comunicació, de 2 mitjans de comunicació, un públic i un privat, a les comarques de Girona, que tenen una importància cabdal i una història molt interessant i molt important, no? És per vosaltres una responsabilitat afegida el fet de ser dona i de dirigir una emissora de ràdio? Responsabilitat afegida? No ho sé. El que
Jo vaig començar en el lloc de directora de Ràdio Girona quan la ràdio va fer 80 anys i sóc la primera directora de Ràdio Girona, vull dir que van trigar 80 anys a nomenar una directora. Tot i que la primera veu que va sortir per Ràdio Girona era la Francina Boris i era una dona, vull dir que les dones hi eren des del principi. Ara han passat 10 anys i no sabria si dir-vos que estava millor abans. Però no, és broma. Bueno, no és tanta broma. Jo crec que al principi vaig pensar que seria fàcil, perquè la ràdio la coneixia, portava 20 anys treballant a la ràdio, ho controlava tot bastant, fins que vaig veure què volia dir realment ocupar un càrrec de direcció d'una empresa petita de Girona, però amb certa notorietat, no? I fins que vaig aprendre a donar cops de colze, i així de clar va ser, perquè si no, no te'n surts. I jo sempre havia dit fins fa 10 anys, a la meva empresa, bueno, la meva empresa continua sent bastant així, no hi ha, jo no he sentit mai un tracte masclista, no, o que ningunegin perquè ets una dona, no ho havia sentit mai. Fins al dia que vaig donar la cara per l'empresa i a partir d'aquell moment vaig veure que o canviava la meva manera de relacionar-me amb la resta del món o desapareixia, perquè és que és així, de veritat, us ho dic en sèrio. Vaig anar, només us poso un exemple, vaig anar una vegada a un sopar que hi havia 20 persones, 19 homes i jo. Era un sopar de directius i semblava que fos un sopar de 19. Sort que hi havia en Carles Puigdemont, que me va donar conversa tota la nit. De veritat, us ho dic. I jo vaig pensar, tu, jo no hi torno aquí mai més. L'any següent em van tornar a convidar, vaig dir, jo passo, jo no vull venir. I no hi vaig anar. I al cap de 2 anys vaig pensar, és que si no hi vas tampoc et troben a faltar d'apartar vincòrdia una mica i torni. I vaig tornar. I després ja érem 3. Érem 20 persones, 17 a 3. I s'ha anat igualant. Però aquell primer sopar... tots parlaven entre ells i jo estava allà al mig i semblava que fos transparent, us ho dic en sèrio, jo pensava, no m'ho puc creure. I allà va ser la primera percepció aquesta de dir, bueno, aquí o t'espaviles o no surts viva de la feina aquesta que t'ha caigut a sobre, no? I aprens a donar cops de colze subtils, però cops de colze perquè si no hi ha manera. Això a la manera de relacionar-te amb la gent, amb la manera de treballar, preguntava si hi havia una manera femenina de fer-ho o... No, però m'ho pots explicar. És que com que n'hem parlat abans, ara no sé si m'ho ha preguntat ara o si m'ho ha preguntat abans, o si m'ho havia dit abans. Explica-ho. No, bueno, no sé, jo crec que hi ha una manera femenina d'actuar en el món, no? Vull dir, és la nostra manera de fer, és diferent perquè som diferents. Ni millors ni pitjors, no? Som diferents i ja està, i a la feina suposo que també. Jo crec que per moltes coses tenim més mà esquerra, hi ha coses que veus a la feina i que veus fora de la feina que realment tu veus un grup de dones i un grup d'homes de la nostra edat, la mitjana edat, i es porten diferent quan estan en grup les dones i els homes, encara que parlin del mateix tema, es comporten diferent. Doncs a la vida es comporten diferent, a la feina es comporten diferent, amb els amics es comporten diferent perquè som diferents, no? Per tant, suposo que sí que hi deu haver una manera femenina, no? de portar una ràdio, no sé, Clara. Jo vaig tenir un cap que deia que no volia més de 2 dones juntes en el seu equip perquè això era conflicte assegurat. D'això fa 20 anys. Jo penso que no és així. Hi ha una manera de fer diferent, evidentment, dels homes i de les dones, però almenys on jo treballo, Catalunya Ràdio, jo crec que mai hi ha hagut aquesta percepció de que els homes són diferents o superiors a les dones, no crec que s'hagi menys tingut, jo crec que ha sigut més una cosa de selecció natural. Selecció natural per les circumstàncies personals i per la càrrega familiar i personal que tenen les dones encara avui en dia, que per molt que es parli no és compartida ni molt menys. Llavors, si tu mires la redacció, sol haver-hi més dones que homes, per exemple, especialment a Catalunya Ràdio en el departament de guionistes, a programes, hi ha clarament més dones que homes. En els càrrecs intermitjos, quan jo vaig començar a ser delegada,
érem 3 delegades de Catalunya Ràdio i 3 delegades de TV3, per tant érem 6 dones, ara hi ha hagut algun canvi i hi ha un parell d'homes, jo diria, i som 4 dones, però a mesura que vas pujant, cada vegada hi ha menys dones. I és, jo crec, una tria personal o un sacrifici personal o conscient o inconscient que fa la mateixa dona que fa que tu mateixa et limitis. Jo no us explicaré les meves peripècies de la conciliació, del que suposa la conciliació de la vida laboral i amb la vida professional, amb la vida personal, perquè és una odissea diària i és un sacrifici que és exigent amb un mateix. I si mires, per exemple, a la redacció a Catalunya Ràdio i mires, perquè Catalunya Ràdio, gràcies a tenir un bon conveni, t'ho pots permetre d'agafar, per exemple, reducció de jornada o permisos, mira qui se'ls agafa, i qui s'agafa els permisos i les reduccions de jornada són 99%. En els 25 anys que fa que treballo a Catalunya Ràdio només conec un company que s'ha agafat ell la reducció de jornada i no la seva parella. Llavors jo crec que encara, malgrat que anem avançant i que anem agafant posicions, les dones encara tenim aquesta sensació de sacrifici personal i que el pas l'has de fer tu i que la renúncia a la vida professional l'has de fer tu i no l'ha de fer l'altra part. No perquè no ho vulgui, jo crec, o no perquè t'ho imposi, sinó que és una cosa encara personal i una cosa molt social que costarà molt de canviar. Jo crec que, en canvi, en la manera de redactar i en la manera d'escriure, el fet de que hi hagi dones al capdavant fent notícies, no canvia les notícies que tu tries, però sí una mica la mirada que dones a aquelles notícies. Jo diria que el paradigma d'aquests últims temps, i que se'n parla moltíssim, seria la Txell Feixas. La Txell, Premi Nacional de Comunicació, i que tothom en parli, que tothom admira, la cosa que va fer simplement, quan se'n va anar de corresponsal al Pròxim Orient, si ho penseu bé, era parlar amb persones amb qui fins ara ningú hi havia parlat. Parlar amb les dones i amb les nenes i amb d'aquells països, en països governats per homes on les dones no tenen dret pràcticament a existir, ella va buscar la mirada de la dona. I crec que aquest és un enfocament que a poc va canviant. Per exemple, en els temes de violència de gènere, també parlàvem de la víctima i l'agressor, i ara, molt bé, parlem de víctima, però no com a subjecte passiu, sinó com a supervivent, com a dones que han patit un atac, però tot i això volen tirar endavant, s'empoderen, volen en sortir-se'n, i jo crec que la mirada, no és tant la notícia, sinó l'enfocament que dones. I també, perdoneu que m'extengui, igual també a l'hora de preguntar i a l'hora de buscar temes, quan fas preguntes en certes qüestions, preguntes més per les emocions, no? Vas a fer qualsevol cosa, i això com més la part com humana de les notícies, que el fet de que cada vegada hi hagi més dones periodistes, igual abans donaves una visió més institucional, una visió més masculina, i ara potser busques més la visió femenina en el sentit de buscar l'emoció, de buscar la part humana dels temes, de qualsevol tema. Però això és perquè ho fa una dona o és perquè hi ha una tendència en el periodisme que va canviant cíclicament i que a vegades els temes que es porten més a l'agenda setting són temes més socials, a vegades són temes més emocionals, a vegades és la política que s'ho menja tot, ara són els ODS, perquè el periodisme és periodisme o hi ha un periodisme femení i un periodisme masculí? Jo crec que és una barreja de les dues coses, no? Perquè és veritat que ara es va més a buscar la part humana i no ho fan només les dones, ho fa tothom, no? O sigui, explicar les notícies des d'un punt de vista més humà, no? que la persona, el teu oient o el teu lector, la persona a la que tu et dirigeixes quan tu li expliques una història,
se la pugui sentir seva, no? Que l'interpel·li, no? Allò que tu estàs explicant. I jo crec que això és una barreja del que demana l'audiència i probablement també la veritat és que no m'havia parat a pensar mai si era perquè hi havia més dones o no, perquè és veritat, jo estic d'acord amb això que deia la Clara, que sí que et fixes més en les emocions, però tampoc és patrimoni exclusiu de les dones, no? Vull dir, hi ha molts homes que també són capaços, exacte, de fer una entrevista així, no? O de a l'hora d'anar a treure un tema i de parlar amb les teves fonts i això, anar a buscar allò mateix, no? Jo crec que és més el que demana l'audiència, no? O sigui, el que tu detectes o cap allà on va l'interès del teu oient, no? També hi ha un altre punt relacionat amb això, i ja sortirem de l'entorn dones, però hi ha un altre punt que em sembla interessant. Hi ha diversos estudis internacionals que posen de relleu que probablement les dones tindran més representació en els mitjans de comunicació, en el cas que ens ocupen en el tema de la ràdio, quan es creïn referents femenins. És a dir, moltes vegades, i això ho estem veient que està canviant, en televisió també es nota molt, els protagonistes de les notícies, de les històries, de les informacions, no són sempre homes. No sempre era el viròleg durant la Covid que ens explicava què estava passant amb les vacunes. També van sortir viròlogues, no sé si es pot dir així, però sí. O biòlogues, o doctores, o oncòlogues, o conductores de... És a dir, cada vegada més estan incorporant aquests referents, no? Que una mica és un dels punts flacs. Això encara hi ha observatoris que es dediquen a fer estudis quantitatius i que demostren que és un dels camins que hi ha per córrer, aquest. Clar, perquè abans no n'hi havia. No hi havia dones que es dediquen... No hi havia dones. A la ciència ni continuava molt poques. Clar. Encara, bueno, cada vegada més, no? Però encara queda molt de camí per córrer. Aquí no hi havia dones al capdavant de res. Clar. Llavors, clar, era difícil tenir un referent dona, no? Clar, a mesura que vagin passant... Jo no sé si encara falta una generació més per normalitzar-ho, no? Per veure... A mi m'encantaria que aquesta conversa no l'haguéssim de tenir. No? Però en aquest sentit, nosaltres com a mitjà públic som un mitjà permanentment controlat. I observat, molt de prop. Molt observat i molt controlat. I això que deies que es fan estadístiques, hi ha algú a casa seva que cada dia apunta... sí, perquè llavors passen l'informe... quantes veus convidats masculins i femenins s'han sentit, la representació a les tertúlies i els convidats d'experts en els programes. I aquesta és una lluita que ens demanen quan aneu a buscar un expert, quan aneu a buscar un convidat, mireu que hi hagi una dona, mireu que hi hagi un home. I no és fàcil. No és fàcil, és a dir, moltes vegades no és perquè no vulguis o perquè no n'hi hagi, sinó perquè no poden. I tornem al que jo deia abans, sí, a la conciliació, és a dir, la conciliació. Clar. Bueno, hi ha dones que no poden... Passa, pots venir a la tertúlia, és un home, sí, cap problema. Amb les dones s'ho han de pensar més. A nosaltres ens passa, però sí. molt, i te puc dir... que a Girona, però també gent, sobretot en els programes de Barcelona, perquè tinc una productora a la delegació que treballa per un programa de Barcelona i sua tinta per trobar dones i s'enfada perquè diu, és que no hi ha manera, haig de fer aquest tema i me demanen una dona i no és que no hi sigui, és que no poden. I això també és aquesta volta, aquesta generació més igual que li falta a la societat. És una mica també allò de la síndrome de la impostora, també, que és molt generalitzat amb les dones i en tots els àmbits, i aquest també, no? Però amb això, bueno, nosaltres també ens hi trobem molt. Això que diu la Clara és el pa de cada dia, i nosaltres no tenim ningú que s'ho apunti, però intentem que sigui una cosa, ja fas l'esforç de que apareguin dones a l'antena, perquè si anessis a lo fàcil no en sortirien, i moltes vegades és perquè elles diuen que no. Elles diuen que no, sí. Ja. Amb això... Ja t'he dit que no sé si és una mentalitat o que falta encara una generació d'autoreivindicar-se a les dones, però passa i passa moltíssim. Si parlem de la ràdio a Girona amb xifres, vosaltres teniu dades de les vostres audiències, de com són els vostres oients, què fan, què escolten, què els agrada, què sabem? De la ràdio parlada? Jo tinc dades de la ràdio en general a Catalunya.
però... Les meves dades també són molt generals, eh? De fet, les dades de Girona no les he buscat. La Clara em penso que les porta més o no. Jo he buscat, sí les de l'última EGM, però des de... He mirat les de la meva ràdio, eh? No tant amb dades de números, sinó que al final és en el debat que tenim, que suposo que ja en parlarem, de si la ràdio, que és el títol d'aquesta conferència, està més viva que mai o no, o si les xarxes socials ens estan menjant. Doncs ara mateix la mitjana d'edat de l'oient de Catalunya Ràdio és de 53 anys. I no sé si això diríem que és una edat alta o baixa, saps? Però la realitat és aquesta, 53 anys, i baixa una mica la mitjana quan vas a buscar una mica l'oient que ens escolta a través d'internet. I aquí també ja hi entrarem més endavant, que són les fórmules per intentar estirar l'oient més jove. Sí. Perquè, no sé, tu, Carme, suposo que també, a la ràdio que venen estudiants de la secundària a fer una visita i la primera pregunta que els dius és: escolteu la ràdio? I te diuen que no. No l'escolta ningú. Bueno, no l'escolta. Si us ha de servir de consol, si els hi preguntés si llegeixen el diari, probablement tindries la mateixa resposta. Sí, però la ràdio, l'FM, no l'escolten. Sí que conec joves que escolten podcasts concrets, però la ràdio, l'FM, allò del dial, allò que fem, almenys jo el primer que faig quan m'aixeco i l'últim que faig quan vaig a dormir, que és girar la rodeta del dial, la gent jove... Si els demanes que giris una rodeta, ja els demanes molt. És que clar, compra't una ràdio digital, Clara. Ja no és el mateix. Ja no és el mateix. Jo, deixeu-me que posi una mica en context el que tu em deies de si són oients, si és 53 anys, és molt o és poc. La franja d'edat que hi ha més oients que escolten la ràdio a Catalunya és precisament entre 45 i 54 sí. anys. Per tant, estem bé. A Catalunya Ràdio és on es detecta una franja d'oients més important entre 14 i 24 anys. Això no passava abans i és una cosa que ara es veu. El 51,8% de dones que escolten la ràdio són dones, un 46,5% estan casades, o els oients en general estan casats, són persones d'un nivell d'ingressos mitjà-mitjà alt, amb estudis primaris o secundaris, i aquí he trobat una dada que m'ha fet gràcia, a CERC Catalunya és on hi ha més universitaris a escoltar la ràdio, per exemple, o persones que tenen estudis universitaris, que no que estiguin ara a la universitat, sinó que tenen estudis universitaris. Normalment són persones que viuen en ciutats de menys de 50.000 habitants, per tenir una idea, i hi ha un percentatge bastant important d'oients de ràdio de més de 75 anys que escolten no CERC Catalunya, sinó la cadena CERC. O sigui que tenim que a Catalunya Ràdio, per una banda, hi ha els més joves i a la cadena CERC, en general, a tot Espanya, s'emporta l'audiència més gran. I normalment la tendència és escoltar una hora i mitja a la ràdio, és segons les dades. A Catalunya s'escolta més o menys això, cada dia, una hora i mitja cada dia a la ràdio. Aquesta seria una mica la tendència segons les dades de l'última EGM. I després hi ha una altra cosa que també jo crec que és interessant, que és com l'escolten, no? La Clara deia, sí, això de girar sí, la rodeta, no? Sí. Però sí que hi ha gent jove que escolta la ràdio i l'escolta o en format podcast, sí, o, bueno, i sempre... des de digital, no? Diguéssim, sí, sí. O a través d'una app o a través de la web, no, tampoc, a través de les sí, apps i aquí sí que trobaríem gent jove. Jo sí, crec que jo no sé cap on va la ràdio del futur, perquè jo crec que és molt difícil dir cap on va la ràdio del futur, però tecnològicament, o sigui, no sé cap on va el producte, no? El contingut de la ràdio, no? Cap on hem d'anar, quin tipus de continguts hem d'oferir per atraure aquesta gent jove que ara se'ns escapa, o com hem d'educar aquesta gent jove perquè siguin oients fidels de ràdio, sigui pel mètode que sigui, no? Que l'escoltin. Jo crec que aquí, amb el tema de l'educació, aquí hi ha una altra escletxa important, perquè hem d'educar els oients no només a escoltar, sinó a tenir criteri, no? També per saber què s'ha d'escoltar. Jo ara, tu abans parlaves d'això de les visites a la ràdio, vaig fer una xerrada amb un grup de quart d'ESO. Quart d'ESO vol dir 15-16 anys.
I una noia es va encarar amb mi perquè em deia que i jo perquè tengo que escucharlo, m'ho va dir en castellà, no. Perquè he d'escoltar els periodistes, si jo segueixo no sé quin influencer ja m'ho explica tot, no? I jo li vaig pensar, aquí ens estem equivocant amb alguna cosa. Jo crec que no té res a veure una cosa amb l'altra. Com que no? Jo t'ho direm que ens estem equivocant. Amb treure dels currículums de les escoles, dels instituts, les assignatures que tenen a veure amb media literacy, totes les assignatures que es feien i que cada vegada s'estan deixant de fer. De fet, aquest any és el primer any que la selectivitat, la cultura audiovisual, que és una assignatura en la qual es parla de mitjans, es parla de cinema, es parla de formats, es parla de com es fabriquen les notícies i moltes altres coses, ha desaparegut. És a dir, ja no es farà la selectivitat d'aquest examen perquè aquesta era una assignatura de primer i de segon de batxillerat i ara ha passat a ser una assignatura de primer de batxillerat en els batxillerats artístics. Tenim un problema perquè altres països d'Europa, d'Austràlia i dels Estats Units, que són llocs que jo una mica els he estudiat, veiem que les tendències dels joves que escolten la ràdio o que s'enganxen en podcast és molt diferent del que està passant aquí. És veritat que els joves cada vegada més s'acosten a l'àudio a través del podcasting, però també és veritat que hi ha experiències de fa molts i molts anys amb ràdios, per exemple, a França, que fan els nens a les escoles, preparen programes de ràdio i van a les ràdios comunitàries o a vegades a ràdios privades fins i tot a fer el seu programa. Això aquí s'havia fet fa molts anys, ha anat desapareixent i ara no es fa. Però és que utilitzar les competències que dona la ràdio de comunicar, de saber escriure d'una manera determinada, de saber-te explicar, de ser creïble, això és una fortalesa que hauria de tenir tothom, no només els periodistes, que ja se suposa que ho han de tenir, però ho ha de tenir tothom, des del meu punt de vista. I això, fent pràctiques i fent tallers de fer ràdio a les escoles, s'aprèn. I també s'aprenen altres coses, s'aprenen que tot el que tu veus a través de les pantalles no és periodisme. Una cosa és periodisme i una altra cosa és entreteniment. Una cosa és un influencer, que t'ho pots passar la mar de bé, però probablement el que t'estic explicant no té l'objectiu de que tu estiguis informat. El periodisme és una cosa i tot l'altre són altres coses. I això, si no s'explica des de petits i es treballa, doncs és un valor important del patrimoni mediàtic que hauria de tenir, d'aquesta dieta bàsica que haurien de tenir totes les persones en una societat democràtica, perquè clar, ara diré una tonteria generalista i arxiconeguda. El periodisme és un garant de la democràcia i això sembla que ens estem oblidant i és molt important. No és una cosa per tenir, per menys tenir, no? I si a les aules no es treballa i no s'explica i els nens no veuen la cuina de com es fabriquen les notícies, no? Per exemple, o de com es fabrica un vídeo del TikTok o de com això que ells estan veient en una influencer, un 93% del que estan veient és mentida perquè està tot preparat, igual que el cine, no? Llavors és que estem perdent pistonada molt important. He llegit en un estudi quan buscava quatre dades per aquesta xerrada d'avui, això de que la majoria dels joves s'informen a través del que els hi arriba pel mòbil, no? El que els hi arriba per les xarxes, no sé, o sigui, s'informen a través del que l'algoritme els hi posa davant dels nassos. Però és que la majoria ja en tenen prou. Ah, aquest és un problema. Ja en tenen prou, al final els apareixen les coses que ells han buscat en algun moment i s'informen, bueno, clar, els arriben coses que els interessen. Però de què s'informen? Aquest és el tema. No, però ells amb això ja en tenen prou. Això és molt greu que ells en tinguin prou amb això. I aquí està la lluita que intentem nosaltres, jo que sóc una romàntica de la ràdio, de la rodeta, per molt ràdio digital que hi hagi, i quan a l'empresa o a Catalunya Ràdio ens demanen primer la piulada, després fes foto, el vídeo, fes un text, fes un TikTok, un Instagram, sí. I cada vegada són més eines i més eines, el primer d'allò és, no, nosaltres què fem? Ràdio o què estem fent? Estem fent vídeo, som fotògrafs, què estem fent? Això és el primer rampell que t'agafa, perquè cada dia és una cosa nova que hem de fer i això també suposa una càrrega de feina per nosaltres. Però llavors, quan penses un moment és, si en teoria som la ràdio pública i en teoria el que volem és fer un periodisme veraç, amb les notícies contrastades i rigorós, això també ha d'arribar
És a dir, que enmig de tot això que explicàveu, d'influencers, youtubers, tal, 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 els hi entri dins de l'algoritme la notícia nostra. I que si al final dius que hi hem de posar un titular, hi hem de posar una musiqueta, doncs ho haurem de fer. Serà... És l'única manera que veiem. I ja t'ho dic, o sigui... Jo sóc una romàntica de la ràdio i a mi no m'agrada gens, i a vegades fem coses, o a vegades, ara que veig l'Albert aquí, al principi de fer textos per la pàgina web que ens demanen feu titulars, no? Titulars que han de vendre, titulars que han de vendre. I no t'agrada perquè dius la notícia és la notícia, no? I dius, val, titular que has de vendre, i no t'acaba d'agradar, però yeah. Dius, mira, si és la manera d'arribar a explicar una notícia realment com és, doncs ens haurem d'anar adaptant al que hi ha, que no vol dir baixar ni el rigor, ni baixar el nivell de les notícies, ni res, simplement adaptar-se als seus llenguatges també. Clar. Bueno, jo crec que ens hem de, en lloc de pensar que això és que va en contra nostra i que són enemics, no?, d'aquest romanticisme, d'aquesta ràdio tan pura, no?, de la ràdio de la rodeta i això, que són eines que ens serveixen per difondre-la encara més, no?, vull dir, per fer-la créixer més la ràdio, i ens hem de prendre així, perquè al final és que això va per aquí. I si no ho fem així, ens quedarem amb el romanticisme, no? però això va per aquí, i les xarxes socials han vingut per quedar-se encara que vagin evolucionant, i les de la primera generació, diguéssim, ja pràcticament no hi pintin res, no?, per entendre'ns, però les xarxes socials seguiran existint. Llavors ens hem de liar amb l'enemic, no?, per sortir-hi guanyant nosaltres, no? Nosaltres vull dir la ràdio, no? Clar, però... Això no treu que no sé fins a quin punt un tipus d'audiència jove que no estigui educada pugui discernir o pugui trobar la diferència entre aquesta notícia que vosaltres fareu perquè sou periodistes i per tant estarà equilibrada, tindrà fonts, estarà contrastada, i és igual que li posis una música per fer-la més digerible per segons qui, però les bases del periodisme hi seran. No sé si sabrà veure que això és una cosa que té un rigor, i que allò que fa aquell TikToker que parla del tema d'una manera absolutament sense cap mena de fonament no té rigor. Bueno, aquest tornem, és el problema. Tornem al que dèiem, no? Que és un tema d'educació, no? D'educació sí. En aquest àmbit, no? Sí, i d'ensenyar als nanos a tenir criteri i a distingir, no?, què és una cosa i què és una altra. I llavors això... El problema no només que hagi desaparegut de la selectivitat, o que hagi desaparegut dels batxillerats, sí. O no només això, sinó que a més els instituts i el professorat s'ho prenguin en sèrio, perquè era l'assignatura Maria, ja. Comunicació audiovisual. Sí. Era la Maria dels últims sí. anys. I ho explico així perquè ho sé o sigui, només conec dos casos concrets, però m'han dit, no, però és que això és general. Quan abans de principi de curs es reparteixen als profes les hores que han de fer i no sé què, no sé quantos, les hores que sobren, que a algú li falta complir unes hores, doncs tu fas comunicació audiovisual. I quina idea té aquella persona de comunicació audiovisual? Zero? És igual, t'espaviles i ho fas. Això no és fer una classe, una assignatura de comunicació audiovisual. No. Per tant, aquí no. Ja el problema ja comença aquí. Això sí. En els casos que ho facin. Sí. Perquè no... A mi la persona que em va demanar que fes aquesta xerrada... En aquest grup de quart d'ESO, que no era cap centre de Girona, abans de demanar-me això em va demanar que l'ajudés a pensar què feia en aquella assignatura de comunicació audiovisual. I vaig dir, home, però això ja ho hauríeu de saber vosaltres, no? No, és que nosaltres no ens preparen per això. A mi me sobraven no sé quantes hores de les meves hores lectives setmanals i m'han col·locat aquesta assignatura i jo vaig estudiar, ja no me'n recordo que havia, bueno, havia estudiat història. I jo de mitjans de comunicació no en tinc ni idea. Ja. I dius, pues, clar... Bueno, diguéssim que aquest és un dels deures que ens hauríem de posar de cara al futur, entre altres coses, no? Entre molts d'altres, perquè una mica parlem de la ràdio del futur, com veieu la ràdio del futur, i jo vaig, no fa massa, vaig estar en un congrés on es van presentar
experiències relacionant ràdio amb intel·ligència artificial i m'he preparat una xuleta perquè he pensat que era interessant que sapiguéssim on som. D'entrada van explicar mancances que hi ha en aquest binomi, que és extrapolable a qualsevol altre àmbit de la intel·ligència artificial, el tema de la legislació, que és important i que hi ha de ser, i que diguéssim que va més lenta de tots els usos que s'està fent de la intel·ligència artificial. Van remarcar diferents investigadors de llocs diferents que s'ha de tenir en compte que és una eina i prou, igual que tantes i tantes altres eines que es fa servir en periodisme, no? Que és el cas que ens ocupa, i que per tant és això i que representa una oportunitat. I llavors van explicar que ara mateix al món s'estan fent servir diguéssim diferents tipus de programaris d'intel·ligència artificial per generar continguts en ràdio, per fer textos, per fer imatges, per fer vídeos i per fer so, òbviament. Quin tipus de so es fa? Es clonen veus directament. De fet, als Estats Units ja hi ha una emissora de ràdio que les prescriptores musicals són veus generades amb intel·ligència artificial. Es crea música amb intel·ligència artificial, paisatges sonors per fer reportatges, perquè això dels reportatges i d'utilitzar com a programa era una de les coses que també es parlava molt. O sigui, hi ha molta gent a diferents països que està molt interessada en reivindicar la ràdio que fa reportatges al carrer de coses que tenen a veure amb característiques locals de cada indret, de cada ciutat, de cada lloc, jugant molt amb el so, no? Per tant, en aquest sentit, la intel·ligència artificial és una molt bona eina també per jugar, per fer efectes, per adornar tots aquests muntatges. Es fa servir per gestionar continguts, bases de dades, etc. i sobretot per treure rendiment d'aquestes bases de dades. Ja s'està fent servir molt, per exemple, per saber quins són els gustos de les audiències, quins són els hàbits de consum de les audiències, per recomanar estratègies de programació en funció dels gustos de les audiències. I finalment, ja hi ha experiències que s'està utilitzant la intel·ligència artificial perquè mentre tu estàs en un directe et doni inputs sobre què pots canviar d'allò que estàs fent. És a dir, aquesta entrevista que estàs fent, aquests dos minuts no han agradat gens. Això fa por o no fa por? No m'hi vull trobar, eh? Jo diria que a la ràdio, més que a la ràdio, la corporació, la intel·ligència artificial ha entrat d'una manera molt primària, bàsicament per doblar talls a l'instant i transcriure talls de veu, perquè com que en el que dèiem ara, el que genera a nivell d'àudio moltes vegades ha de passar text, doncs per cada vegada que sona una veu que ja hi hagi una màquina que transcriu o que tradueix, fa les traduccions de talls. Sí. No, que fa les traduccions, estàs escoltant un tall de Putin i ja hi ha la màquina que a mesura que va fent el discurs a sota ja t'ho va posant en català, que això et facilita la feina. Però jo crec que no s'ha passat d'aquí. I crec que s'hauria d'anar molt de compte a l'hora de fer servir altres eines, no crec que es vagi més enllà. Home, jo crec que la intel·ligència artificial no ha de venir a substituir res, no? Ha de venir a ajudar. A ser una eina de treball, no? Et pot facilitar moltes coses, et pot fer anar molt ràpid a moltes coses, això que deia ara la Clara, no? que està parlant en rus i automàticament t'ho tradueix al català. Coses, no ho sé en què més, en quins usos ha de tenir en el futur, no? O en el present, la intel·ligència artificial a la ràdio, no? Però jo crec que, si parlem de ràdio informativa, el criteri del periodista no pot ser substituït per una intel·ligència artificial. L'altre dia, a tall d'anècdota, hi havia una trobada per unes reunions que s'estan fent a la ràdio i hi havia tot un seguit de treballadors, de corresponsals que tenim repartits i llavors estaven explicant doncs, les dificultats, els problemes que tenen el dia a dia, tal qual. Coincidien tots a dir, no, és que hem de fer moltes versions dels temes, no? Perquè si passa una cosa a les 8 del matí, n'hem de fer un butlletí, n'hem de fer una versió per Catalunya Informació, després una per l'informatiu del migdia, una per l'informatiu del vespre, i la persona que els escoltava, que no era del món de la ràdio, els va dir, home, però això us ho pot fer la intel·ligència artificial, no? I es va generar un silenci de...
que es miraven, era una reunió via telemàtica, per Teams, però van quedar tots tan... Ostres, ho està dient de debò aquesta persona? Clar, no prové del món de la ràdio, li semblava el més normal del món fer aquella proposta, i els companys pensant, però com pot ser demanar-li una màquina que m'afagi les versions? Abans prefereixo no fer-ne cap, o fer-les jo, que no demanar-li una màquina. Quin sentit té? Quin periodisme és això? És el que deia la Carme, que la mà del periodista, una màquina, no la pot substituir. Ja, a més, és perillós. I el nas, i la veu. I la manera d'enfocar el tema. Clar, això, tornant al principi de la xerrada, no? Això que dèiem de si hi ha una manera femenina de fer ràdio o de dirigir, o ja no recordo exactament com anava, a l'hora d'enfocar els temes també hi és aquesta manera femenina, no? La majoria de la intel·ligència artificial segur que està dissenyat per homes, o sigui que ho tindríem fatal. Bueno, ja... No, és que és veritat. Hi ha molts biaixos d'aquests que fins clar. I tot a l'exposició que hi ha, encara no sé si és encara al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, hi ha una exposició sobre intel·ligència artificial, i un dels vídeos que té més èxit és un que demostra aquests biaixos per gènere, no? Una doctora que en anglès, que evidentment no té gènere la paraula, li diu que li faci un vídeo i, clar, bueno, li dona instruccions, i la intel·ligència acaba generant un doctor home blanc, quan la que dona les instruccions és una doctora dona afroamericana. Llavors dius... Què està passant? Vaig llegir fa un temps a La Vanguardia un tema que explicava que Amazon estava fent una selecció de personal també per cobrir no sé quants llocs de treball a no sé on, no era aquí, i que van descobrir que, ostres, que només agafaven homes. Fins que van veure que és que, clar, el qüestionari estava fet de tal manera que ja eliminava directament a les dones i ho van haver de modificar. Clar, si la intel·ligència artificial està dissenyada per homes, està pensada per un cap d'un home i ja estem mortes. Ara estan treballant en aquest sentit, però una de les coses que la gent, per exemple, li feia molta basarda, no? Gent que hi havia al Congrés de Ràdio, el tema de que es puguin clonar veus, no? Però clar, tu pots clonar una veu, i probablement les veus que tots coneixem de la Siri, de l'Alexa, de l'OK Google, del que vulguis, evolucionaran i semblaran, tindran trets més humans, no? Perquè a més hi ha llocs que tu pots deixar la teva veu, bancs de veus, etc, no? Però hi ha molts elements que tenen a veure amb la comunicació, que fan que la comunicació sigui més rica, més interessant i més humana. Els dobles sentits, les ironies, les pauses que fem quan parlem, no? Les entonacions. Hi ha coses d'aquestes que sintèticament es fan, però n'hi ha d'altres que és molt difícil ara mateix. Per tant, jo ho veig complicat que acabin... que servirà, i que cada vegada servirà més per moltes coses. Jo la faig servir a la feina moltes vegades perquè m'ajuda molt per fer feines burocràtiques o per fer feines de cerca, de coses que tu tens molt clar. És una eina fantàstica, clar. Però hi ha moltes altres coses que ara mateix, tal com estem, jo ho veig complicat. Però és que en aquest sentit, insisteixo, sóc una romàntica de la ràdio, però és que hi ha coses insubstituïbles, que sí. És anar als llocs i explicar el que passa, el que veus, mirar què passa. En això, la ràdio és absolutament imbatible, és que no cal anar gaire lluny. Aquestes dues últimes setmanes amb les protestes dels pagesos, estar allà a peu de carretera, sentir el so dels tractors, poder parlar amb ells allà mateix, això una màquina no t'ho farà, és impossible. Esperem que no, perquè... No. I ni tan sols te diria la televisió, és a dir, sí que ara, a diferència d'abans que deies, sí, la ràdio, a més és el mitjà que primer arriba i que el primer ho pot explicar perquè amb un telèfon en fas prou, ara la televisió quasi que ja va igual, però aquell respirar, aquella, com te diria, naturalitat que té la ràdio, simplement perquè no has d'estar pendent de si t'enfoquen, no t'enfoquen, estàs sortint d'aquí i d'allà, la naturalitat, canvia molt quan vas a parlar amb gent del carrer, si té una càmera davant o no.
Carme, quan fas una entrevista, canvia molt l'actitud de la gent amb la que estàs parlant, de si ho estan fent només amb el micro, que t'estan mirant a tu a la cara, o saben que tenen una càmera que els està enfocant. I això dona una naturalitat i una frescura i una veracitat a la ràdio que jo crec que no té cap altre mitjà, per molt que tinguis una imatge i puguis veure. I a part de la tecnologia, quines altres coses us sembla que són importants o que poden canviar respecte al futur de la ràdio? Perquè la tecnologia és obvi que canviarà i que ha de facilitar la feina i que canviarà les rutines i que es pot aplicar més o menys tal com estem dient, però jo penso que hi ha altres factors que també són molt importants i que la ràdio s'hauria de plantejar. No? Un és la creativitat. La ràdio té un llenguatge propi, que és el llenguatge radiofònic, que, com saben totes o moltes de les persones que estan aquí, és una suma d'elements, no? La veu de les persones, la música, els efectes i els silencis. I jugant amb això, expliques històries i crees atmosferes. Sí. I fas que el teu oient s'enamori d'aquella veu, d'aquell locutor, d'aquella locutora, perquè s'imagina com serà aquesta persona. I això passava als anys 20, va passar als anys 40. Aquí tenim el senyor Teixidor, que és una persona que li va passar durant molts anys, no?, amb aquesta veu meravellosa que encara conserva. Per tant, hi ha una creativitat, hi ha una manera de fer que el propi llenguatge, que el propi mitjà té, que penso que no s'explota prou i que s'hauria d'explotar més, perquè la creativitat ajuda a la imaginació i la ràdio en aquest país, per exemple, està plena de publicitat. Aquest matí, sense anar més lluny, encara sentia falques a la ràdio que donaven el telèfon. A veure, perdona, però què estan fent els oients mentre escolten la ràdio? Estan corrent, s'estan dutxant, estan escrivint, estan cuinant. Ningú té un bolígraf per apuntar el telèfon del concessionari de cotxes que vol que el truquin, que se n'enteri tothom, que no cal, no? Llavors, això, que en un moment de la vida potser tenia sentit, ara no en té cap de sentit. Llavors, no és només la creativitat, és la creativitat i la manera com utilitzem la creativitat per explicar les històries del que sigui, no? I això és una cosa que a mi em sembla que s'ha de canviar. Abans deia això dels reportatges en directe, no? En un estudi que vaig fer mirant ràdios australianes i com es relacionaven amb joves, allà els joves escolten la ràdio 3 vegades més que l'estat espanyol. I és així de gros, però és així de clar. I un dels motius és perquè fan molta producció local. És a dir, és com una mena de reivindicació de la ràdio local en un entorn molt global. Però per què? Perquè tenen trets propis que utilitzen i que fan molts reportatges i molts documentals, molt vestit amb so, amb creativitat, amb imaginació, amb entrevistes... Un llenguatge adaptat, no? Sí, llenguatge adaptat de temes no convencionals o no corrents. No? Però sí, hem de parlar d'això... A Catalunya Ràdio, perdó que faci propaganda, però tenim el programa perfecte, paradigma del que és treballar amb els sons per explicar informació local amb la gent que ho viu, que és el Comarcal 947, que fa l'Eloi Barrera, que és un producte espectacular i que si no l'heu sentit mai, l'escolteu, perquè cada setmana dedica un podcast, ell es mou per tot el territori parlant amb la gent de primera mà. El de la setmana passada, per exemple, parlava de pobles on l'únic establiment que hi ha en aquell poble és el bar, i que el bar es converteix en el centre social i en la botiga i en el centre neuràlgic dels pobles, i anava per 3 o 4 pobles, on eren les escaules, i realment el producte que fa, barrejat amb els àudios, és espectacular. Jo crec que el problema és l'oient de 53 anys igual no te l'anirà encara a buscar el podcast. És fer el producte atractiu perquè la gent vagi pujant amb això i que d'aquí 30 o 40 anys, els que llavors en tindran 50 o 60, estiguin allà, siguin fidels i continuïn buscant i li puguem oferir aquest producte. Clar, hi ha una altra cosa, si em permets, que em sembla a mi, que fer aquest producte és caríssim. És caríssim. És molt sacrificat. Caríssim, clar. En el cas de l'Eloi, et dic jo que no, perquè s'ho fa tot ell amb una canya, el seu cotxe, el seu ordinador, i el que hi dedica són moltes i moltes hores. Clar,
Depèn de com, si s'han de pagar moltes i moltes hores, són diners. I tenim un sector, el sector del periodisme és un sector precari. És a dir, tu no pots demanar objectivitat, professionalitat, muntatges de veus espectaculars, que hi hagi creativitat, que no sé què, i pagar-li un sou de 1.000 euros al mes a algú, perquè és que no, bé, aquesta persona, a part de dedicar la major part del dia a buscar sons interessants pel món, ha de menjar, hi ha de viure, hi ha de... No? Llavors, jo, tenim un problema de base. Jo crec que aquí també estem introduint dos temes nous. Un és la tematització, no? Sí. dels continguts, i l'altre és els costos de fer ràdio, no? El tema econòmic. No? Jo crec que mentre la ràdio continuï sent en FM, o sigui, fer ràdio en FM és caríssim, caríssim. Mentre continuï sent en FM i no es puguin reduir costos, totes aquestes coses que estem dient es faran en petita mesura, perquè són molt cares. Llavors, hem de reduir costos d'algun lloc per poder dedicar aquests diners a un altre lloc. I una d'aquestes és fer la ràdio digital 100%, que probablement això arribarà en el moment que els cotxes deixin de tenir ràdios amb FM per sintonitzar la ràdio en el cotxe. Quan això passi, aquí hi haurà una revolució, perquè clar, desapareixerà la ràdio en FM, però ràpid. Que a més està passant ja en molts països nòrdics, no? Hi ha països nòrdics que la FM ja està pagada. Sí. I les ràdios ja no van amb rodetes, Clara. Espero no viure-ho, eh? I s'escolten d'una altra manera, però s'escolta la ràdio igual, no? Llavors, clar, això redueix molt els costos de producció. Sí. I aquests calés es poden destinar a una altra cosa, no? Jo suposo que això és una teoria facilona, eh? Però jo crec que això ha d'anar per aquí. Ja, i una mica per anar acabant. Vosaltres sou periodistes, treballeu amb informació, hi ha una certa tendència també a l'infoentreteniment, no? Que la ràdio també es va començar a imposar fa anys i que s'està posant de moda, que probablement aquest tipus d'infoentreteniment més cap a l'entreteniment i menys cap a la informació és un dels valors que està arrossegant audiències joves, no? RAC1 és un exemple que va començar fa anys, molts anys, amb la competència. A Catalunya Ràdio també han tingut aquesta experiència, a la SER també, ara hi ha a l'Andreu i Alberto, per exemple, però hi havia el Terrat antigament. És a dir, com veieu aquest binomi? Creieu que de cara al futur la informació ha de perdre valor per fer-se més divulgativa, no dic d'entreteniment, però per fer-se més divulgativa, per poder atrapar més gent, o hem de ser una mica talibanes? Jo crec que hem d'explicar les mateixes coses, per explicar-les d'una altra manera, per atraure aquesta gent, però les coses les has d'explicar igual. És a dir, potser no caldrà escriure un tema, una entradeta i un paràgraf tall de veu i un paràgraf per tancar, per fer una crònica de ràdio així, pim-pam, no? Potser no caldrà fer-ho així, potser s'haurà d'explicar d'una altra manera, però la informació s'ha d'explicar igual. Al final, la gent, els joves aquests que es pensen que amb els influencers en tenen prou, algun dia es faran grans i se n'adonaran que amb els influencers no en tenen prou. Yeah. És veritat, algun dia s'han de fer grans o algun dia els haurem educat perquè ho puguin entendre, no? Però també t'has d'adaptar al que ells demanen, no? Al final, ells no són consumidors d'aquest tipus d'àudios, no són consumidors d'un altre tipus d'àudio, doncs potser tu el que has de fer és adaptar el teu producte i el que tu expliques, que pot ser un informatiu, però que no sigui entradeta, crònica, entradeta, crònica, entradeta, crònica i un darrere l'altre, potser ho has d'explicar d'una altra manera. I els estàs fent l'infotainment aquest que dius tu, però sobretot és molt informatiu i a més en ells els hi entra molt bé, això és possible fer-ho. Mm. El que passa que, clar, hem d'adaptar altres maneres d'explicar les coses, no? Jo crec que ja ho estem fent, és a dir... Bastant, jo també ho penso. Ho pot dir els que esteu aquí, que heu treballat a la ràdio, eh? Veig a l'Albert, veig a la Núria, vull dir, la informació que es fa ara i com es fa ara no té res a veure amb com es feia abans. No. I crec no. que els mitjans i el periodisme ha evolucionat bastant més ràpid que les institucions, per exemple, a l'hora d'intentar informar o fer arribar el seu missatge, crec que van molt enrere i que encara no entenen quina és la nostra manera de treballar i que no entenen, per exemple, quan convoquen una roda de premsa i no hi anem. No entenen per què no hi anem. I això també és una cosa que ells han d'aprendre. A vegades, nosaltres, o jo almenys sí que tens el debat intern de... Hem rebaixat el nivell de les notícies
saps? Anem a explicar més l'anècdota, no anem a explicar més l'anècdota. No hi hem entrat encara en el tema de la informació local i de el fet de que tinguem poca informació local i almenys a Catalunya Ràdio cada vegada tenim menys finestra de desconnexió i per tant tot ho fies a entrar en els informatius nacionals. Te fa veure quin és l'interès o què és el que busquen des de Barcelona de la informació del territori, de comarques o que surt de l'àrea metropolitana. Suposo que tu també t'hi trobes. Jo diria que et compren, els interessen els successos, evidentment, les desgràcies variades o reivindicacions que transcendeixen del territori, com seria doncs lo dels pagesos, unes esllavissades, unes inundacions, i en canvi la part més municipal, més institucional, no interessa. Que igual de Barcelona sí, és a dir, ja et dic jo que si fan obres a la Diagonal, aquell tema va al nacional. Ara, si per exemple aquí arregla la carretera Barcelona, que per nosaltres és la nostra artèria principal, això dubto, o per exemple ara que s'està parlant del canvi del Trueta, que per Girona és una cosa espectacular, no els interessa, no els interessa. Ara, l'anècdota sí. Els temes anecdòtics, el folklore també bastant, eh? És una cosa amb què ens rebel·lem. El folklore, vull dir, el ramat d'ovelles que li ha passat no sé què, el pescador que ha fet no sé quantos, aquell senyor que ha fet la picaresca i que ha posat un imant en un comptador perquè no li corrin els litros d'aigua, saps? Tot això sí, però la cosa més que igual té el mateix interès o que té molt d'interès per la gent que ens escolta d'aquí, no interessa a nivell global, considera que no interessa. No sé tu com ho vius això. Sí, probablement igual, però és que ara mentre estaves parlant pensava si tu totes aquestes notícies les poses totes, només per fer un experiment, no? Les poses totes a Twitter, i poses un enllaç a la web on tens més clics. Sí. A l'anècdota, no? Totalment. A lo millor és que la nostra audiència està canviant. A lo millor estem distanciats una mica nosaltres, sí, de la nostra audiència, i li interessen altres coses. Sí. A lo millor les obres a la... Jo crec que el Trueta no, perquè el Trueta afecta molta gent, però les obres a la carretera Barcelona a lo millor ho mates amb un breu, saps? I abans hauries fet un gran tema, perquè la teva audiència, amb saber que començaran les obres tal dia i que estaran 3 mesos tallada la carretera i que hauran d'anar a passar per un altre lloc, ja en tenen prou, ja no necessiten saber res més. No cal que els expliquis que hi ha un pam de diferència entre la calçada i la vorera i que has d'escalar per pujar, per passar el pas de cebre, i després quan baixes vigila que no te la fotis i tot això. Tot això ja no cal. Però ja en tenen prou amb saber que res, que me tallen la carretera, doncs per on he de passar? Vale, doncs passo per allà i ja està. Tu, quan s'acabin les obres ja m'ho explicaran. I però, ja està. Però quan la lluita és per encabir la informació local en un informatiu d'abast nacional o mundial, et costa molt entendre, et costa la lluita de dir per què ha entrat el breu de que Sudan del Sud, sí, hi ha hagut un cop d'estat i no entra que aquí doncs això, a l'Hospital Josep Trueta canviarà de lloc. Quin és el nostre oient? Realment se sent més pròxim Sudan del Sud? Jo vaig tenir una discussió fa cosa d'un parell de mesos amb l'editor de l'informatiu del migdia, perquè és el típic, ells fan l'escaleta al dematí, llavors a mesura que va passant el dia van passant coses i els temes van caient. Tot allò que a les 9 del dematí s'ha comprat, doncs bueno, va passar la loteria i els temes van caient. I nosaltres teníem un tema que jo creia que era important, nostre, i va caure de l'escaleta i llavors em miro les... No, no entra. I llavors em miro l'escaleta i veig que hi havia un tema... De Sudan. No, era que el primer ministre britànic havia anunciat que finalment no es faria l'AVE Manchester
Liverpool, o no, Birmingham, Manchester. Clar, jo... Clar, sí, clar. Llavors envio un missatge, dic, en sèrio és més important per l'oient de Catalunya Ràdio el tren, que no es farà el tren d'alta velocitat, Birmingham, Manchester, i en canvi el meu no és important? M'ho va argumentar, no, perquè això els laboristes és un canvi en la seva, tal. Dius, val, igual ets en tenir el criteri global de les notícies i jo procuro per lo meu. Però costa, i de sap greu, quan veus que encabeixen un tema que per tu és una anècdota que saps que els hi farà gràcia i que entra a l'escaleta i que té molts clics, saps? I dius, estic entrant aquí, saps? M'estic venent. Per tant, això és una mica el futur que li espera a la ràdio local? Jo crec que clar, la Clara deia, cada vegada tenim menys finestres d'informació local, no? A Catalunya Ràdio. Nosaltres fem una hora d'informació local al dia. I el que... Sí que hem après a fer-ho d'aquesta manera que deia jo, no? Que no primer perquè per adaptar-nos una mica a l'audiència, no? I el que et demanen. I ho tenim comprovat, això que te deia dels clics i no sé què, i saps perfectament quin dels temes que fas avui, que després fragmentes el programa i el poses a la web i fas el tuit i enllaces i després allò controles els plays i tot això, bueno, saps claríssim quin serà. Ara, que hi ha d'haver lloc per les altres informacions, sí que hi ha d'haver lloc, perquè al final la gent necessita saber si li tallaran la carretera per on passa cada matí per anar-se'n a treballar, no? O necessita saber la informació local. Jo crec que la gent no n'és tota, la majoria dels que som aquí sí, perquè molts ens hi dediquem i perquè si sou aquí és perquè us interessa. Però la gent del carrer... També li interessa, o sigui, a tothom, i si no, algú de l'Ajuntament que faci la prova, tu posa un contenidor d'escombraries a sota del balcó d'una persona que visca en un primer pis, i veuràs com li interessarà la informació local, per què aquell contenidor d'escombraries està a sota del seu balcó i no, saps? Perquè les coses, al final, és el dia a dia, no?, de les persones, i a tu t'importa el teu dia a dia, i si tu vius en una ciutat, tu vols saber què fa aquell ajuntament per tu, però no vols que t'ho expliquin amb una roda de premsa que te convoquen i que després no hi va ningú, no? perquè és probable que aquella roda de premsa tu consideris que no interessa a ningú i que el teu oient també consideri que no li interessa. En canvi, per l'Ajuntament és molt important vendre allò, no? Que és el que costa, no? Que entenguin. Però jo crec que els oients sí que la necessiten, aquesta informació. Jo crec que la ràdio local té futur. Té futur i està més viva que mai, com diu el títol d'aquesta xerrada. Home, no ho està passant bé en el sentit de que clar, som a Ràdio Girona, ara mateix a la redacció hi ha 3 persones. A la nostra bona època érem 8 o 10 a la redacció, saps? I no fèiem xarxes socials, i només fèiem ràdio. I clar, ara és... No és molt complicat, però és més feixuc, no? Perquè quan tens un tema, abans feies el tema, el feies per la ràdio i pensaves en reescriure'l per demà al matí i per, no? I ja està, i aquí s'acabava. I pensaves en el següent tema. Clar, ara no. Quan has fet totes les xarxes socials, la versió de la web, l'has enviat a Barcelona, la versió de la web de Catalunya, la versió d'avui, la del informatiu de Catalunya, la del teu programa del migdia, la del vespre, la... és que no, i a més hi ha molta menys gent, no?, treballant. Bueno, a la nostra ràdio, que és una emissora privada i que viu només de la publicitat, doncs això hi té molt a veure, no? Que clar, el mercat és el que és, la inversió publicitària és la que és, i tot i que hi ha estudis que demostren que, bueno, que diuen que la ràdio està, bueno, de fet està pujant, no?, la inversió publicitària en ràdio, i que tothom qui inverteix en ràdio està convençut que és un dels mitjans més fiables on invertir, i que la gent que escolta la ràdio, la publicitat, així com quan tu estàs, jo què sé, a l'Spotify i no ets, i l'Spotify gratis, no?, i t'interrompen per posar una publicitat, et molesta moltíssim, a la ràdio ja està incorporada de tota la vida i no molesta tant, no?, a l'oient. No molesta. No molesta, està incorporada com a dintre de la ràdio, no?, i això fa que també
els anuncis siguin més fiables, no? Que la publicitat més, o sigui, que la gent se la cregui més, no? I la gent se l'escolti més i que sigui més rendible per la persona que ha comprat o per l'empresa que ha comprat aquella publicitat, perquè no? Hi ha formats nous, no? El fet de fer, per exemple, en podcast branded podcast, és a dir, podcast sí. de marca, que no t'estan venent el pernil, sinó que t'estan venent una història al voltant d'aquella antiga d'aquell antic escorxador, d'aquell antic productor de porcs que fan pernils a no sé quin lloc, de no sé què. Sí, sí, tot sí, això sí. és un valor que la publicitat en ràdio pot fer molt bé, però es fa poc. Però es pot fer molt bé. Bueno, me n'he anat a la publicitat perquè parlàvem d'això, no? De com subsistir econòmicament els mitjans locals, no? que és una cosa difícil, és difícil. Sí. Sí. No sé si algú de la sala vol fer alguna pregunta. Sí. Bé, parlant de... No, volia parlar sobre la intel·ligència artificial que heu estat parlant i tot plegat. Sí. Jo que sóc home, sóc mono, primitiu, i sóc un romàntic, a mi quan em porten un reportatge a Catalunya Ràdio que sol durar uns 5-7 minuts, m'estic 3 hores. Clar. Tinc companys que un reportatge de 5-7 minuts el fan en 2 minuts i mig, com una màquina. No hi ha cap tipus de sensibilitat. Ni pel producte final ni pels teus companys que han estat currant-se aquell reportatge, anant entrevistant la gent i tot plegat. No? Aleshores dius, què surt més rentable? La màquina o el col·lega que s'ho fa en 2 minuts i mig o jo que m'estic 3 o 4 hores per fer un reportatge de 5 minuts? El futur és la màquina i el company, crec jo. Ja està. No ho sé, opineu, però jo ho veig així. La màquina perquè la sensibilitat l'entens tu, els que som aquí tots plegats, sabem si aquell producte has posat l'efecte, has posat la música, has anat a buscar aquell espai, aquell silenci, tot el que estàveu explicant, els que tenim sensibilitat ho demostrem, ho posem a dins d'aquest reportatge. Però la gent que escolta del carrer, els que no som nosaltres, tots els que visquem, que ens agrada aquest món, els joves i tot plegat, perdó, però MLS, no? Que diuen ells, me la sua. I tiren milles i tant se'ls infot aquell reportatge. Són 5 minuts, potser ni se l'escoltaran. No ho sé. Jo vaig així, perdoneu. No. És una bona aportació. Qui més? I sort tinc de que a Catalunya Ràdio em deixen estar-me 3 hores per fer un reportatge. Ja. Això és molt d'agrair, perquè en una altra empresa com l'Acer potser no podria fer això. Bueno, ja no hi seria, ja no treballaria. Ja no ho faries perquè no tenia tècnic. Ja no estaria treballant, no estaria contractat. Bona tarda. Mentre escoltava a la presidència, recordava aquell formiguer de gent que al carrer de la Força número 8 hi era cada dia. Recordo d'aquella ràdio tan propera, aquella ràdio que es feia entre 20, 30, 40, 50 gironins, que tocaven tots els temes, que teníem crítics de cinema, teatre, música, tot això s'ha perdut. A on és el batec ciutadà, el batec del gironí? Avui dia, no sé quantes vegades he sentit a totes les xarxes que s'ha enfonsat una casa a Badalona i, bueno, amb una sola vegada que un gironí tingui aquesta informació ja és suficient. Nosaltres volem saber coses de Girona, dels barris. Els barris no tenen veu avui a les emissores, a la xarxa. Totes connexions, sabem el que passa a Washington, a Xangai, però oblidem el que passa a 10 metres de la nostra casa. Jo lamento d'aquesta ràdio, aquella ràdio de proximitat dels anys 40, 50 i 60, que era Ràdio Girona, jo parlo per experiència perquè l'any 1952 hi vaig entrar-hi, era formidable. Allà es tocaven tots els temes municipals, venia gent que ens parlava de qualsevol cosa, totes interessants, tot això s'ha perdut. Quantes persones venen a Ràdio Girona cada dia a explicar el batec de la ciutat dels gironins? Passen bastantes, Però no com aquell temps que la ràdio era ben bé Ràdio Girona en maiúscula. La ràdio tampoc és la ràdio d'aquell temps ara.
Sí, bueno, però escolti'm, però potser més dedicació a el que ens passa a la ciutat que no pas amb altres a Igualada, a Barcelona. Ara, aquestes picabaralles contínuament dels partits polítics arriba a embafar. Jo em fa l'efecte que s'hauria de buscar una altra fórmula perquè, no sé, fos ràdio de proximitat i ràdio ben bé dels ciutadans de Girona, en el cas de Girona, esclar. Moltes gràcies. No sé si li voleu dir alguna cosa. No sé si hi ha més preguntes. Bueno, el que deia ara en Jaume és molt comprensible, no? Al final és la ràdio que va viure ell, no? I era la ràdio que era 100% de Girona. Aquella ràdio Girona ara forma part d'una cadena mitja hores que té la matriu a Madrid i que té una segona capçalera a Barcelona, no? Que és Ser Catalunya, no? I clar, ja no és aquella, o sigui, és la mateixa marca, però ja no és aquella Ràdio Girona, però és que bueno, no sé, he vist abans a l'Oriol aquí, a l'Oriol Mas, ja no hi és, no? No, perquè Girona FM és, suposo, en principi és una ràdio municipal pública que ha de servir per fer això que deia en Jaume, no? per sentir a tots els barris i això. I aquest és el, no, Núria, és l'objectiu de l'equip de govern, no? de que sigui l'emissora de tots els barris, de totes les associacions, de totes les entitats i que tothom pugui passar-hi per allà, no? Aquest de fet és l'objectiu de lo que és la ràdio municipal, no? Lo que era Ràdio Girona en aquella època, ja no existeix. Ràdio Girona forma part d'una cadena d'emissores molt més gran i té una hora de programació local sobre les 24 hores del dia, que intentem fer-ho també com sabem, eh? Jo crec que ens en sortim bastant, però no és el mateix, Jaume. Molt bé, no sé si hi ha alguna altra pregunta, algun altre comentari o no? Ho deixem aquí, us sembla? Sí. Sí? Hem fet un repàs. Moltíssimes gràcies a tothom per la paciència.